Crec que una de les parts més importants d'estar al bio és que et permet formular una sèrie de preguntes per poder generar respostes. Per formular una pregunta has de conèixer molt bé, amb intimitat, el que és l'estructura cel·lular, l'aplicació de la radioteràpia, tots els esdeveniments moleculars que estan passant amb aquesta radiació. I necessites suport de diferents grups de laboratoris i necessites un ambient de ciència normalitzada, de poder parlar amb companys, de formular-te preguntes de diferents àmbits per després poder fer un projecte amb diferents preguntes enriquidor i que pugui respondre a les teves inquietuds com a grup, no? Jo crec que és la part més important de treballar amb el bio, en recerca, tot aquest suport, tot aquest paraigües que et dona una qualitat i unes oportunitats increïbles.